Molt bona tarda. Seguim en directe a la setmana del Vi Català Televisió. És moment, quan passen 11 minuts de les 6 de la tarda, de conèixer una nova denominació d'origen, de fer un nou mit de Deos. I en aquest moment el que farem serà marxar cap a la Deo Montsant, cap a una ferradura polièdrica, amb una gran varietat de sols, molts terrers que es tradueixen després en una gran varietat de vins. El mantra de la Deo Montsant és la sostenibilitat. Per parlar-ne, tinc aquí a dues convidades. Ho destaco. Són dues dones. En primer lloc, saludaré a la Pilar Just. Molt bona tarda, Pilar. Molt bona tarda. Ho haig de comentar, ets l'única presidenta de les denominacions d'origen catalanes. Com ho portes, això? Perfecte, i els he dit a tots els meus companys que les pròximes eleccions serem al revés, seran tot dones i un home. Vinga, a veure què passa. Jo m'ho apunto i en parlem. Això. També és el moment de parlar amb l'Anna Rovira, del celler de Capçanes. El vostre Pere Habib 2018 és el Vinari d'Or, el millor vi amb Deo Montsant. És un vi amb una elaboració diferent, és un vi kosher. Això es nota, Anna, en el resultat final o és una diferència d'elaboració? Bona tarda. Doncs, es nota en la mínima intervenció, no? Al final, jo crec que al final es tracta d'un vi que expressa el terreny on estem a la Deo Montsant i ja està. I només per això és boníssim, ja. Tot l'altre és secundari. Sí que té la particularitat aquesta de ser un vi caixer, però bueno. Ho deia al principi, sostenibilitat és la vostra paraula. L'heu adoptat, com molts altres, com moltes altres denominacions d'origen. S'estan començant a notar els resultats, Pilar. Com? Jo crec que sí, és a dir, la sostenibilitat et fa estar molt més arrelat al que és el teu territori, mirar amb uns altres ulls tot el que t'envolta, ser molt més respectuós amb la teva diversitat, amb el teu clima, i intentar que això reflecteixi en els teus vins. I la Deo Montsant pensa que el seu futur, el camí és aquest, és la sostenibilitat. I això passa amb ser molt curós amb la cura de les vinyes, en ser molt curós amb el que tenim entre mans, en tenir molt respecte al que és aquesta viticultura sostenible, en cuidar el nostre entorn, i això és el més important en aquests moments per nosaltres. La millor prova és que porteu 4 anys dins d'aquest projecte Life Priorat Montsant i que s'han començat, que hi ha resultats, que heu reduït l'utilització d'aigua, que s'han eliminat fertilitzants. Explica'm quines són les mesures que ja es veuen, ja hi són. Sí, mira, vam començar, jo crec que una de les mesures que una mica té més incidència en quant al que és la viticultura és el que diem la confusió sexual, aquest cuc de la vinya que diem. Què es tracta? Es tracta de no tirar productes químics per reduir, perquè no tinguem cucs, sinó per confondre la bestiola de que no ha de pondre ous i de marejar-la una mica. I vam començar amb unes 100 i pico hectàrees i ara ja estem entorn a les 600 hectàrees de confusió sexual dins de les nostres 1.900 hectàrees, i a poc anem enxampant aquesta taca d'oli. Jo crec que aquestes petites coses posen en valor i impregnen l'ADN del viticultor de que es poden fer les coses d'una altra manera, no? I el resultat és visible en aquest sentit, no? Cada vegada tenim més hectàrees amb ecològic, cada vegada tots els viticultors entenen que hem de ser més respectuosos amb el nostre entorn, amb les nostres vinyes, i els resultats estan en els nostres vins. Els nostres vins cada vegada estan a les guies de vins molt ben puntuats, i sobretot també és posar en valor aquesta història, les varietats, el sol, posar en valor el que et fa ser Deo Montsant, no? I tot això són petites coses que ens ajuden. Arribarem aquí, Pilar. Ara, permet-me que sobre aquesta taca d'oli de la que parlaves li pregunti a l'Anna. Ha arribat al celler de Capçanes? En quina mesura ha arribat?
Sí, bueno, nosaltres ja ens vam acollir des d'un bon principi al projecte LIFE, perquè tot al final va encaminat a ser més sostenibles, tant en la viticultura, en l'enologia, passant per l'enoturisme, que sembla com a confús, no? Però al final s'ha d'arribar en aquesta sostenibilitat i s'ha de fer en grup. No val que individualment ho hem de fer, però que tots ens acollim amb aquestes mesures en conjunt. I si al final es veuen resultats, doncs és més fàcil poder-ho defensar, no? I és el que està passant realment. S'han aconseguit eliminar els fertilitzants químics? No al 100%, però estem caminant cap a aquesta via, no? Jo crec que tothom vol eliminar aquesta part en la viticultura i sobretot ara, de moment, lluitar per una agricultura integrada, no, Pilar? Sí, sí. Vols afegir alguna cosa? No, estic d'acord completament amb l'Anna, és a dir, tots són camins que s'inicien per aconseguir una finalitat i el que podem estar contents és que això s'està aconseguint dins la DO Montsant. També us volia preguntar per la identificació de sols. És una vessant en la qual la denominació d'origen heu treballat molt i sí que ho heu aconseguit. Esteu exportant aquesta idea del món. Els vins de la DO Montsant tenen una gran varietat de sols i aquests terrers tenen una història llarguíssima, Pilar. Sí, el que ha d'identificar un vi és la seva procedència. I la seva procedència està marcada per un sòl, un terrer determinat, per unes varietats determinades, per uns microclimes especials. És a dir, el teu vi és el que és perquè està on està, les vinyes estan on estan, no? I amb una denominació d'origen petita com la nostra, si ens volem obrir mercat amb aquest món, amb aquest oceà que és el món del vi, nosaltres som una petita gota, doncs ens hem de fer valdre explicant aquesta diversitat que tenim, no? I això és l'interessant que té Montsant, té aquesta diversitat de sols que fa que per exemple, una garnatxa, quan la tastes, depenent d'on prové, de dins la nostra denominació d'origen, i aquí és sol, microclima, altitud, orientació, doncs tasta diferent, no? Té aquests petits matisos que et fan dir, mira, és diferent d'una altra garnatxa. I això és el bonic del món del vi, no? I això és el que nosaltres estem intentant explicar al món, és a dir, que ens estem movent per tot arreu, explicar al món i explicar al nostre país el que són els vins de la DO en aquest sentit. Anna, com a enòloga, com afecta el Montsant? Com l'expliques? Com ens ajuda a definir totes aquestes varietats de terrers? Com ajuden a definir un vi? Bueno, nosaltres ja fa temps que estem experimentant amb les varietats autòctones, la garnatxa i la carinyena, i vinificant per sols, i és aquí quan te n'adones, quan ho has tastat i la gent ho ha tastat, ho has pogut, com diu la Pilar, ensenyar a molta gent i la gent corrobora aquestes diferències. Llavors te n'adones de la quantitat de contrastos que té el Montsant. El Montsant pot ser un vi molt potent, el Montsant pot ser un vi elegant i fi, i això és un patrimoni extraordinari. És al·lucinant. Amb tots aquests contrastos, com li doneu aquest tret diferencial? Això és DO Montsant. No, perquè els vins de la DO Montsant són Montsant i només dir paraula Montsant i ja ho abarca tot. Ja canvien. Doncs ja està arreglat tot. A veure, com l'expliques al món, no? Vull dir, quan has d'anar a explicar-la al món. A mi m'agrada explicar que nosaltres estem amb aquesta... M'agrada explicar aquesta viticultura muntanya mediterrània, que combina aquesta part de muntanya, aquesta part més de planura entre aquestes serres prelitorals, que ens estem movent, i aquesta part una miqueta més interior. I això confereix uns trets diferencials al que són les vinyes d'aquí. I sobretot també parlar d'història. El vi a la nostra comarca no ha sortit com un bolet fa 50 anys, sinó que tenim molts anys d'història, milers d'anys d'història, no?
I tota la resta és l'evolució que ens ha fet arribar fins aquí. I a mi m'agrada explicar que són vins frescos, que són vins amb fruita, que són vins elegants, i això ho podríem explicar en moltes denominacions d'origen, no? Però quan jo parlo de la meva DO, com ho parlo amb un sentiment molt especial, perquè realment porto ja uns quants anys treballant pel futur de la DO, doncs ho miro amb uns ulls de goig, perquè veig que hi ha molts projectes nous, amb gent jove, com l'Anna mateix, que és a la cap d'enologia d'un gran celler, que tenen aquesta visió que t'empeny a buscar, perquè són gent jove amb molt criteri i amb moltes ganes de fer coses que s'identifiquin al territori. I això és un Montsant, és dinamisme, és vivacitat, és fidelitat a la terra, i això és el que millor pot representar el que és un vi. Anna, afegeixes més adjectius als vins que surten de la DO Montsant? Pots? És un concurs, això. Ja, anava a dir, jo ara ja m'he quedat sense paraules. No, és el que diu, i a més és com una roda al final, no? Jo crec que amb ells els hi empenya veure'ns a nosaltres tan motivats, i a nosaltres ens motiva veure que també es fan coses des de la DO perquè al final tot funcioni, no? Com un engranatge perfecte. I jo crec que al final als vins es nota aquest nervi, no? Aquesta inquietud. Parles de coses que fa la DO. Una de les coses que està treballant és l'enoturisme, és mirar de fer una ruta. És així, Pilar? Sí. És un d'aquells objectius que jo sempre tinc al cap, no? Jo vull que la gent coneixi la DO. La DO la configuració de la DO són cellers petits, si ho comparem amb altres denominacions d'origen. Què és el que ens passa? Que el celler, el propietari, està a la vinya, està al celler, està venent. Moltes vegades no tenen temps per obrir les portes del celler. Doncs volem crear aquestes rutes enoturístiques que ens expliquin el que és la denominació d'origen Montsant, que ens ajuden a obrir les portes de molts dels nostres cellers i sobretot amb aquestes ganes d'explicar el que és la pròpia denominació. És a dir, nosaltres hem fet uns estudis de zonificació on expliquem les diferències que hi ha en funció d'on estan les vinyes de la DO Montsant. I ara mateix, amb aquesta setmana del vi català, estem fent uns tastos, així a cegues, amb l'Associació de Sommeliers de Catalunya, i els estem explicant tot això, no? I doncs expliqueu això al consumidor final, que disfruti del nostre paisatge, que disfruti de les nostres vinyes, que disfruti dels nostres vins i entengui per què els nostres vins són com són, perquè estan on estan. I això és una d'aquestes coses que el 2021 posarem en marxa. Anna, al celler de Capçanes rebeu enoturistes. Què els hi ensenyeu? Doncs sempre partim de la premissa això de que volem ensenyar una mica territori, el resultat d'aquestes vinyes tan ben cuidades, i al final fem tastos, ensenyem les particularitats del kosher i que s'impregnin una mica del Montsant en general, ja no només de Capçanes, sinó que tinguin ganes, que els hi piqui aquest coquet doncs mira, ara me'n vaig a un altre celler, i puguin conèixer una mica aquesta diversitat tan gran que és la DO, al final. Puc donar-ne fe. He passejat pel Montsant i és veritat que a cada poblet vas trobant cellers, cadascun identificat d'una manera diferent, és a dir, que són complementaris. Jo també us voldria preguntar, perquè en el vostre cas tinc la sensació que la Covid ha portat coses bones, com és aquesta botiga online des de la denominació d'origen. Sí, mira, sempre ens liem la manta al cap i intentem ajudar els nostres cellers amb el que podem. És a dir, des de la DO tenim molts cellers petits que no poden assumir aquesta despesa ells pròpiament com a cellers. I llavors, davant la demanda dels cellers, ens vam liar la manta al cap i vinga, fem una botiga. Però no només una botiga on es vengui vi, sinó que ens ajudi una mica aquesta botiga a explicar què és la DO i quins són els vins de la DO.
I per tant, en aquesta botiga no només hi trobaràs les ampolles i podràs comprar vi, però a més hi haurà aquest plus de coneixement que t'ensenyarem i t'explicarem el que és la DO, no? A través de vídeos, a través de tastos especials, a través d'un blog que posarem en marxa on explicarem moltes coses de la DO. I el que pretenem és això, és com un instrument més de promoció de la pròpia DO, a banda, que és fonamental, que jo crec que una botiga online el que ens ha d'ajudar és amb posar en valor aquest producte de proximitat dins del nostre país. I aquesta ha sigut la raó, i crec que coses d'aquestes són un tret característic de la DO. La DO sempre està per servir els seus cellers i els seus viticultors i donar-los aquelles coses que potser per ells mateixos no poden fer, com en tema de promoció, quan anem a l'altra punta del món a vendre el vi Montsant, que moltes vegades et penses que una denominació tan petita com la nostra, com pot fer tants actes de promoció? Doncs mira, planificant, ajudant els cellers i intentant posar en valor i posant en valor el que és la pròpia DO i els seus propis cellers, que això és la gran força que té la DO. Però és una DO que va molt unida, molt junta i que sempre tots els cellers es recolzen uns als altres, ningú és competència de ningú i això és l'important. Anna, la botiga online, què et sembla? És a dir, et sembla que és el futur o que encara s'ha d'equilibrar amb la resta de canals de distribució? A veure, malauradament ara és el que hi ha, no? Però s'hauria d'equilibrar una mica. Vull dir, una botiga online mai pot competir amb la botiga física perquè n'hi ha moltes que malauradament ho estan passant malament i no es tracta tampoc d'entrar en cap tipus de competició. Però sí que complementar aquesta botiga física amb una online no em sembla mala idea. Tot haurà de canviar una miqueta, no? La manera de fer tastos. Ja ho hem vist aquests dies que s'estan fent els tastos online, doncs és qüestió d'adaptar-se. Pilar, en els darrers anys, podríem dir, sempre t'acabem preguntant per com va aquesta diferenciació de la vostra denominació d'origen que teniu just al costat. Això ho esteu treballant i això ho esteu aconseguint. Sí, perquè jo recordo les primeres entrevistes quan vaig ser presidenta ja fa 5 anys i alguna cosa, sempre cada entrevista s'acabava amb la mateixa pregunta, no? Oi, i ara ho estic fent jo. No, però arriba un moment que quan tu fas aquesta introspecció, aquest esforç d'autoconeixement de la teva pròpia DO, quan poses en valor els teus atributs, no hi ha comparació, estem un al costat de l'altre, ens retroalimentem, que dic jo, i aquesta és la gran sort que tenim, no? Buscar cada una de les DOs quins són els atributs. Nosaltres som una DO jove, molt jove, però que ens estem obrint camí i aquest dinamisme que portem per ser joves també ens fa una mica aquest tret diferencial respecte a l'altra DO que tenim a la nostra comarca, la DO Copriorat, que és molt més assentada, molt més... Nosaltres tenim aquesta part de xispa de joventut que també ens ajuda molt a l'hora de fer i a l'hora de treballar. Escolteu, moltíssimes gràcies a totes dues pel vostre temps. Amb aquestes paraules i amb aquesta descripció de la DO Montsant, una DO jove amb xispa i que s'està obrint camí, em quedo, crec que és una molt bonica descripció. Nosaltres tornem en 10 minutets, després d'una pausa. Hi haurà una tertúlia conduïda per en David Jové, on parlarà de xarxes socials i de vi. Molt bona tarda.